Estira del Fil es el lema triat per a celebrar el Dia Mundial del Comerç Just a la Universitat Politècnica de València. El Comerç Just és un sistema comercial solidari que persegueix el desenvolupament dels pobles i la lluita contra la pobresa. L'Àgora ha reunit diferents propostes que ens ajuden a conèixer un comerç responsable. Concretamente, lo que vendemos está hecho por las personas, mujeres discapacitadas, que es la única manera que tienen de aportar algo a la economía familiar para que sean más respetables. Ese es el. Entonces, aquí no hay intermediarios, viene directamente de la India y ese dinero que se recoge va directamente a ellas. Nosotros somos gente que estamos en situaciones, en una situación muy mala, entonces lo que hacemos es intentar tener una salida a través del taller de costura. Nos están enseñando a coser y estamos encantados. L'interès de la Universitat Politècnica de València pel comerç just ve d'antic i ja des del 2013 el Consell de Govern es va declarar favorable a aquest tipus d'intercanvi comercial. L'UPB té el segell d'universitat que promou el comerç just. Entre els seus compromisos hi ha el d'incloure un mínim d'aquest tipus de productes en les seues concessions i promoure tasques de divulgació i sensibilització. Les universitats estan fent perquè les concessions, que és un dels requisits, tinguin productes de comerç just. Les valencianes, pràcticament quasi totes, som universitats per comerç just, però això és un moviment internacional. Llavors hi ha moltíssimes universitats a nivell internacional que treballen i són favorables al comerç just. Enguany, la campanya s'ha centrat en la divulgació de les condicions laborals de les persones que cosen roba al sud-est asiàtic, l'Índia o el Marroc, amb jornades laborals indignes. Ens recomanen estirar del fil de les injustes realitats que gran part del tèxtil convencional amaga. La jornada s'ha completat amb una xerrada i un taller sobre aquest tema, la degustació de productes de comerç just i la venda de diferents objectes. Me interesa porque es justo, lo que pasa que en principio es muy caro. Siempre que vemos algo, pues es que nos interesamos un poquito porque, no sé, siempre con un poquito que colaboremos o compremos algo, pues, no sé, nos gusta. Una jornada que ens recorda que els hàbits de consum poden transformar la societat.